Take a walk on the wild side. Fes teva la ciutat. Gamma SUV de Seat. Des de 13.990 euros. Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís. Ingredients excel·lents. Aliments deliciosos. Senyors pubilles, pubilletes del 2018-2019, bona nit i benvinguts. Un any més en aquesta presentació de les pubilles d'Amposta. Iniciem aquesta, doncs, nit màgica per a les pubilles que entren, una mica trista, però també un bon record del que han passat durant les festes majors passades i representant la nostra ciutat en aquest darrer any. I ja molt prop de les festes majors, aquest acte que significa, doncs, aquest regust, sí, de festa ja, major. Ja quasi comença l'ambient de festa major, sí, podríem dir. Sí, d'aquí tres setmanes estirem de festa, és a dir, que això ja està aquí. Sí. Com podeu veure, aquest any, la nit de les pubilles, el preàmbul de les festes majors, com dèiem, hi ha alguna novetat, eh? Hi ha algun canvi. Unes quantes. Sí, de lloc, de format, per això ja s'explicarà. El que no canvia, sense dubte, és que, com cada any avui, coneixerem les representants de les nostres entitats, perquè recordin que aquesta és la nit de les pubilles i de les entitats a les que representen. Avui coneixerem també entre elles, i a l'atzar, com sempre, el nom de qui serà la pubilla major del 2019 i també la pubilla major infantil d'aquest any. Però primer... Sí, abans de conèixer les pubilles de 2019, claro, abans de saber claro, qui són les claro. Pubilles majors, demanem que pugen per a recordar-les les pubilles del 2018, les que avui passen al relleu a les nostres noves pubilles. Quan molt vulgueu. Bé, anem a conèixer i a recordar les pubilles i pubilletes del 2018. Quan vulguéssiu, podeu pujar a l'escenari i ocupar el vostre lloc. Un aplaudiment per a totes elles. Segurament una mica d'enyorança, no?, sí, de l'any passat, i pensant que aquest vestit, bueno, el podran lluir en altres ocasions, però clar... Com a pubilles ja... Com a pubilles... Ja no. Bueno, les petites, bueno, sí, les petites poden repetir. Sí. No, i a més, encara els hi queden actes per representar les seves entitats. Perfectament, que... durant aquesta festa major. Sí. Ara sí, les pubilles del 2018, les pubilles grans, fan entrada a l'escenari. També els hi canvien les cares, eh? Quan venen com a primer any de pubilla, quan venen a donar el relleu. Sí, ja els hi canvien les cares. Edats, sí, evidentment. Sí, sí. I els nervis són uns altres, també. Sí, se'ls veu més tranquil·les, sí, més relaxades, amb tant de nervi. A totes les pubilles grans de l'any 2018 aquí a l'escenari. Aplaudiment per a elles.
I ara que tenim a totes les pubilles al complet, a tot el planter de pubilles del 2018, que avui passaran el relleu a les de 2019, demanem també la presència a l'escenari, com no, per a presidir-lo, a les pubilles majors de 2018, pubilla major Lucía Pellicer Zúñiga, pubilla major 2018, i pubilla major infantil 2018, Ariadna Roig dos Santos. Aquí estan. Bona nit. Doncs ara sí, eh? Les pubilles, la pubilla major, les pubilletes, la pubilleta major, i tot seguit... Tot seguit demanem la presència a l'escenari del regidor de festes, el senyor Ramon Bel. Un aplaudiment per a Ramon Bel, responsable de les festes majors d'Amposta, que els dirigirà unes paraules. Bona nit. Bona nit. Bé, bona nit. Ara us ho preguntava, les pubilles, si estaven més amples que ahir. És que sí, no? Una miqueteta, és que ahir vam fer les proves de col·locar-nos aquí dalt. Bé, bona nit a tots i a totes. Alcalde d'Amposta, regidors, regidores, pares de pubilles, presidents, presidentes, membres d'associacions. Gràcies per estar a una nit tan especial com la d'avui, una nit a la qual el que farem serà la presentació de les pubilles del 2019, aquestes pubilles que ens representaran a la nostra ciutat, no només a festes, sinó durant tot l'any, en diversos actes que anem fent durant l'any a la nostra estimada ciutat. Abans de començar un petit discurs que tinc escrit per no deixar-me res, sí que m'agradaria fer un parell de ressenyes perquè crec que són necessàries, a més a més. Agrair profundament a les famílies de les pubilles del 2018, a les del 19 també ho faré, però com encara no heu començat, encara no sabeu el que és el sofriment de ser pares i mares, iaios i iaies de pubilles. Un sofriment, evidentment, que té una recompensa també bonica. Però voldria, de veritat, que us féssiu vosaltres mateixos un fort aplaudiment per als pares i mares, iaios i iaies, de les pubilles del 2018, per tot el que heu fet durant tot aquest any. Evidentment, a les pubilles i a les pubilles infantils del 2018, per tot el que heu fet per la nostra ciutat, per les vostres associacions, per les vostres entitats, per tot el que heu aguantat, perquè hi ha moments que les portem a toc de pito, i és així, i ja us demano disculpes a les del 2019 que entrareu, perquè és frenètic traslladar 70 pubilles amb acompanyants, i és d'aquestes coses que crec que és d'agrair. Seguint amb els agraïments, perquè no me vull deixar ningú, vull agrair infinitament la feina que fa la Comissió de Festes. De veritat, sense ells, aquest acte a dia d'avui no podria ser possible. Per molt que contractis llum, so, cadires, no podria ser possible sense la meravellosa Comissió de Festes, que a més aquest any l'hem ampliat amb més gent, de la qual voldria des d'aquí com a regidor de Festes, com a regidor d'esdeveniments de la ciutat d'Amposta, agrair profundament tota la feina que fan i que seguiran fent per la nostra estimada ciutat. Igualment, com a Protecció Civil, que sense ells tampoc podríem realitzar numerosos actes que fem a la nostra ciutat i a la nostra policia local. Fet els agraïments, me centraria ja en el discurs, evidentment, per anar acabant el meu Parlament. Som molts els entesos en cultura que afirmen que els últims anys les nostres terres de l'Ebre estan vivint una immersió artística molt important i Amposta intenta posar cada dia el seu granet de sorra perquè aquest moviment formi part d'un camí sense retorn. Des de les diverses regidories i entitats de la nostra ciutat treballem conjuntament per potenciar esdeveniments que fomenten l'acció cultural i el pensament crític, però també apostem pels actes que obren els braços a desenvolupar encara més el sentiment de pertinença entre els ampostins i ampostines. Entrellaçant la tradició i la modernitat i també pensant en totes les persones d'Amposta, hem preparat més d'un centenar d'actes amb l'objectiu que tota la ciutat s'ompli aquests 10 dies de festa i d'alegria. Com a regidor de festes, he de remarcar que les festes majors d'Amposta són possiblement dels moments amb més unió amb el nostre veïnat. És durant aquests dies els quals neix aquella màgia que ens permet compartir amb els nostres veïns, que ens el trobem de matí segurament amb presses,
amb la iaia, amb l'àvia, que seu a la fresqueta, o amb aquella amiga o amic que ens ve a visitar de fora. Perquè, en definitiva, les festes majors de la nostra ciutat són una expressió de la col·lectivitat i de germanor dels conceptes que ens fusionen sota el sentiment de formar part de la mateixa ciutat. Totes les persones d'Amposta i les nouvingudes, xaleu. Passeu-vos-ho bé aquests dies de festa major, si podeu, tant com nosaltres ho hem fet durant aquests darrers mesos preparant les nostres festes d'aquest any. Des dels concerts d'inici fins als focs artificials del darrer dia, passant també, com no, pels emblemàtics vestits de paper i el pregó. Gaudiu de la festa més important, possiblement, que tenim a l'any a la nostra ciutat. Viviu-la en família, viviu-la amb les persones que estimeu i que teniu lligams de sang o no. Estem sempre junts i compartint converses, una beguda o fins i tot, per què no, una abraçada. Feu amb la dosi, això sí, combinada amb seny i disbauxa, que ens permeti una celebració per gaudir de les petites coses. I com diuen els amics de les arts, i de ben segur els que esteu més a prop de mi, almenys al meu despatx, ho haureu sentit més d'una vegada, fem de viure una festa, fem-ho abans de fer-nos grans, que demà serà impossible i que demà ja serà tard. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Viviu de la festa major i visca Amposta. Bueno, i ara sí? Ara sí, ara arriba el moment tan esperat per unes nenes, unes noies que ens estan esperant de fa una estoneta. Sí, però bueno, estan ben assegudes. Sí, i tranquil·les, estan còmodes, i descansades, sí, sí, i ben ateses, sobretot. Anem a conèixer ja les pubilles i pubilletes d'aquest any 2019 i començarem per les pubilles infantils. Associació Amics del Cavall, és la primera. Ènia Gil Espelta. Li posarà la banda Leire García Calduc i entregarà el ram Ariadna Roig dos Santos, pubilla major infantil. L'Associació d'Amics dels Cavalls, una afecció molt arrelada en posta, la del món del cavall, també entre els més joves, i a la que aquesta associació dona suport des dels seus inicis. És la pubilleta infantil Amics dels Cavalls, Ènia Gil Espelta. Seguim ara amb la representant de l'Associació Cultural Bou Capllaçat, és Dana Bria Morales. Dana Bria Morales, que li entregarà, li posarà la banda Jana Martínez Subirats, representant dels Amics del Camí de Sant Jaume Montsià, representant d'aquesta entitat l'any 2018. Bé, com dèiem, de l'Associació Cultural Bou Capllaçat, que la seva representant aquest any infantil és Dana Bria Morales, és una associació que defensa el tradicionalisme d'aquesta modalitat de la festa del bou a Amposta, en concret i en general, a les Terres de l'Ebre. Associació Cultural Bou Capllaçat. I seguim amb més pubilles aquesta nit, en aquest cas la pubilleta de l'Associació Cultural Cat Tradicions. Thank you.
ella és Abril Ruiz Barberà. Li posa a la banda Júlia Tomàs Múria, de l'Associació Empresarial d'Instal·ladors del Montsià, i li entrega el RAM Mariana Rojo Santos, pubilla major infantil. L'Associació Cultural Cat Tradicions és una entitat de nova creació que té com a projecte dedicar-se, per primer cop a Amposta, per cert, a l'estudi, aprenentatge i formació d'una cobla. Abril Ruiz Barberà, Associació Cultural Cat Tradicions. Tot seguit, la pubilleta representant de l'Associació Cultural Racaixa, Alma Lozano Miralles. Li posarà la banda Raquel Giovanni Vilanova i el RAM, com no, li entregarà la pubilla major infantil 2018, Ariana Rocha dos Santos. Alma Lozano Miralles, que representa l'Associació Cultural Racaixa, una entitat de la nostra ciutat que va néixer com una associació cultural i es dedica al foment i pràctica de la dansa amb celebració d'activitats lligades a la societat ampostina. És Alma Lozano Miralles. Anem tot seguit amb la pubilleta representant de l'Associació de Familiars d'Alzheimer Montsià, AFAM. Ella és Aura Albiol Tomàs. Laura Albiol Tomàs li posa a la banda Paula Balmanya Gavaldà i li entrega el RAM Ariadna Roig dos Santos, recordem, pubilla infantil del 2018. L'Associació d'Alzheimer del Montsià, una entitat que fa un gran treball, una gran feina de suport i assessorament als familiars de persones que pateixen aquesta malaltia que afecta a gran part de la població, especialment a la gent gran. La foto que no falta. Sí, important. Aura Albiol Tomàs, l'Associació Familiars Alzheimer del Montsià, AFAM. I seguim ara amb l'Associació de Country Sheriffs. La pubilla infantil d'aquest 2019 és Amelie Ferrer Torta. Amelie Ferrer Torta, a qui li farà entrega de la banda Naya de Bel Plazas i li donarà el RAM, com no, la pubilla major infantil 2018. L'Associació de Country Sheriffs, una associació participativa en l'àmbit del ball en línia i d'altres coreografies. Ens acompanyen sempre, com es podeu veure, en diferents activitats lúdico-festives durant l'any. Associació de Country Sheriffs, la seva representant infantil, Amelie Ferrer Torta. Anem amb les associacions de veïns, que també tenen en representant, com és el cas de l'Associació de Veïns de l'Acollidora, representada aquest any per Carla Meca Herrero.
aplaudiment per a la pubilleta, li posa la banda. La pubilla de l'any anterior, Mireia Siscar Vaquero, li entrega el ram a Ariadna Roig dos Santos. Recordem que aquesta associació de veïns, l'acollidora, representa un dels barris més nous d'Amposta, en la zona d'expansió de la ciutat. També té presència, com veu, en l'apartat infantil, en la nit de les pubilles. Ella és Carla Meca Herrero, associació de veïns, la acollidora. I continuem amb les associacions de veïns, que aquí en Posta tenim unes quantes. Afortunadament. Sí, doncs de l'associació de veïns del Grau, la seva representant és Laura Lucas Magrinyà. A Laura Lucas Magrinyà, que li posarà la banda, Vera Fluixà Arques. Representant, com dèiem, de l'Associació de Veïns del Grau, antic barri pescador de la ciutat que segueix celebrant les seves tradicionals festes i que acull, entre altres, la casa on va viure Sebastià Joan Arbó. Com dèiem, Associació de Veïns del Grau, la seva representant infantil 2019, Laura Lucas Magrinyà. I més associacions de veïns, Imma, sí. En aquest cas, Noa Hierro Hernández, que és la representant de l'associació de veïns Les Quintanes, Zona Alta. Aquí li posarà la banda Mariona Tomàs Franco. L'entregarà el ram a Ariadna Roig dos Santos, com està fent durant quasi tota la nit, el fins a l'inici de la nit. Recordem que l'associació de veïns Quintana Zona Alta, aquesta representant infantil que tenim, representa en aquesta associació veïnal que té el proper mes de setembre, per cert, les seves festes de barri, tancant així el calendari festiu estiuenc d'Amposta. Aquesta associació de veïns, Les Quintanes Zona Alta. Ella és Noa Hierro Hernández. I tot seguit és el torn de l'Associació de Venedors del Mercat, la seva representant, Laia Castellà Martí. Associació de Venedors del Mercat, a Laia Castellà li posarà la banda Maricel Roig el León i li entregarà el ram Ariadna Roig dos Santos. Per a variar. Per a variar, sí, sí. Associació Venedors del Mercat, doncs una associació que suma permanentment a les activitats festives de la ciutat, com les festes majors, la festa del mercat a la plaça, i gaudeix d'un dels edificis més emblemàtics d'Amposta amb els fantàstics vitralls de Bronson Show. Associació Venedors del Mercat Amposta, Laia Castellà Martí. Més pubilletes infantils, en aquest cas és la representant del Club Ball Esportiu Quick Dance. Ella és Martina Llopis Casanova. Thank you.
Martina Llopis Casanova li posa la banda Letícia Semunsnigte. I entregarà el ram Ariadna Roig Dos Santos. Recordem que el club Quick Dance naix a l'escola de ball Quick Dance i on hi ha activitats per a totes les edats. Aquest club és un dels referents catalans en el ball esportiu de competició. És el torn ara del club BTT Mountbike i la pubilla és Nora Cid Martí. Nora Cid Martí, que li posarà la banda Laura Vidal Reverter, li donarà el ram a la nostra pubilla màgia infantil 2018. Representant, com deien, del club BTT Mountbike, un esport, bé, l'esport i la seva combinació amb els espais naturals conformen aquesta associació, que compta amb un bon nombre d'aficionats a la nostra ciutat i a les Terres de l'Ebre en les diferents categories i modalitats. És Nora Cid Martí, del club BTT Mountbike. I seguim aquesta nit en què es conjumina la joventut, la festa, sí, el teixit associatiu en aquest munt de clubs i associacions de la nostra ciutat, entre les quals es troba el Club Escacs d'Amposta, sí, que està representat per Júlia Miró García. Posa la banda Aina Trullenque Ferrer i entrega al ram la pubilla major infantil. Recordem que el Club Escacs Amposta fou fundat el 1948, just després de la Guerra Civil, quan es va reemprendre l'activitat ciutadana a la nostra ciutat. Fins avui ha organitzat força activitats i ha aconseguit destacats premis. És la representant del Club Escacs Amposta, Júlia Miró García. Donem pas ara a la representant del Club de Futbol Amposta, Irina Lletí Ortiz. Irina li posarà la banda Aitana Reverter Gómez, representant 2018 de l'Associació de Dones Canyeres. Representant, com deia Irina, del Club de Futbol Amposta, un club centenari que té presència també en l'apartat infantil, com podem veure aquí a la, bé, amb les pubilles. Un club que compta també amb un important palmarès, el que és en el referent al futbol base. És la pubilla infantil d'aquest 2019 del Club Futbol Amposta, Irina Lletí Ortiz. Més pubilletes, en aquest cas la que representa el Club Gimnàstica Rítmica d'Amposta. Ella és Aina Rosa Bota. Thank you.
posa a la banda Ariadna Roig dos Santos, pubilla major infantil, i també li dona el ram. Recordem que des del 1997 hi ha més de 30 gimnastes, formen els valors, el companyerisme i el respecte entre les persones i organitzen diferents competicions, així com estades d'estiu. És Aina Rosa Bota, Club Gimnàstica Rítmica d'Amposta. Seguim ara amb la pubilla infantil del club amb vol Amposta, és Nagore Fabra Bertomeu. Anna Gore li posarà la banda Cinta Codorniu Escribano i li entregarà el ram Ariadna Roig dos Santos. Representant, com dèiem, del Club Handbol Amposta, una activitat esportiva molt arrelada a la nostra ciutat des dels anys 70 i que compta també amb una pedrera que aporta jugadors i jugadores a altres equips d'arreu de l'estat espanyol. Com dèiem, Nagore Fabra Bertomeu, representant infantil del Club Handbol Amposta. I seguim amb més clubs esportius, en aquest cas el Club Natació Amposta. La representant en la seva apartat de pubilla infantil és Martina Croseto Barcón. Posa a la banda Sara Cavaller Fandos, li entrega el ram la pubilla major infantil Ariadna Roig dos Santos. El 19 d'octubre de l'any 1985, sense cap club de natació Amposta, un grup de persones relacionades amb l'esport de la natació van decidir fundar el club que té com a prova més destacada la travessia nadant de l'Ebre. És el Club Natació Amposta, representat per Martina Croseto Barcón. Passem ara al Club Nàutic Amposta amb Adriana Llambric Complí. Nàutic Amposta, la seva representant Adriana Llambric Complí li posa la banda Martina Roig Bonfill. Li donarà el ram la nostra pubilla major infantil 2018. Com dèiem, representant del Club Nàutic Amposta, un club que va ser fundat el 20 de febrer de 1949 de la mà d'un grup de persones amants de l'esport i del riu. El Club Nàutic té un historial ple de títols nacionals i internacionals i és i ha sigut un viver d'excel·lents remers. Adriana Llambric Complí, representant infantil del Club Nàutic Amposta. Seguim amb el Club Patinatge Artístic d'Amposta, representat en aquesta ocasió per Zoe Roldán Fabregat. A la banda, Yasmina Beatriz Bava, de l'Associació de Veïns d'Eucaliptus, que entregarà el ram Ariadna Roig dos Santos.
Club Patinatge Artístic d'Amposta, club que destina els seus esforços a la formació de patinadors i patinadores que cada dia demostren el progrés que obtenen en aquest difícil esport. Club Patinatge Artístic Amposta, Zoe Roldán Fabregat. I continuem amb la representant infantil del Club Twirling Amposta, Yanira Cortés Albacar. Yanira li posa a la banda Trinidad Cortés Albacar. Se li donarà el ram Mariana Roig dos Santos, pubilla major infantil 2018. Representant Yanira Cortés Albacar del Club Twirling Amposta, entitat esportiva de la que algunes de les seves atletes han estat competint aquest mes de juliol a Eslovènia. Aquest club amb més de 25 anys d'història continua exercint la seva activitat, tot i les dificultats que comporta el fet de practicar un esport considerat minoritari. Del Club de Twirling Amposta, Yanira Cortés Albacar. I anem ara amb més twirling. Més twirling. Club Twirling Big Dream Amposta. La representant és Anna Bonet Martorell. Anna Bonet Martorell li posarà a la banda Dafne Cugat Morales i entregarà el ram Ariadna Roig dos Santos. Aquesta entitat esportiva també dedicada, com dèiem abans, al twirling, aquest esport minoritari, que competeix en diferents categories. Actualment compta amb un planter d'uns 30 atletes, 30 practicants. Anna Bonet Martorell, això que és minoritari, sí. Anna Bonet Martorell, Club Twirling Big Dream Amposta. La representant ara de l'Escola de Dansa Jacqueline Biosca, Aina González Barceló. Aina González, a qui li farà entrega de la banda, Júlia Romaní Porres. El ram li entregarà la pubilla major infantil 2018. Representant, com dèiem, de l'Escola de Dansa Jacqueline Biosca, escola que va obrir les seves portes el setembre de l'any 88. En aquell moment era una petita escola de dansa que tenia l'objectiu de fer arribar aquesta disciplina artística a la nostra ciutat. Centenars de nenes i nens s'han interessat des d'aleshores per aquesta activitat que continua endavant. Escola de dansa, com sí. Dèiem, perdó, de Jacqueline Biosca, Aina González Barceló, que ja està asseguda i tot, segur. Sí, la de l'any passat ha marxat i ha vingut la d'aquesta. Molt bé, continuem. Anem amb una altra, que és Paula Valero Gil Fecoam. Li posarà la banda Elisabet Balaguer Fernández, li entregarà el ram Adriana Roig dos Santos. Pubilleta representa aquesta històrica associació comercial de la ciutat que es va fundar l'any 1981 amb el nom de Unió de Botiguers d'Amposta, primer. Va ser el 1985 quan se li va canviar el nom i se li va ficar Federació de Comerç
d'Amposta actualment compta amb més de 100 associats. El representant infantil aquest any és Paula Valero Gil. Representant ara del grup de teatre Terra Baixa, Martina Marc Grau. Bé lesionada, bé lesionada. Bé, sí, esperem que durant les festes es recupere. Sí, sí, sí. Com dèiem, representant del grup de teatre Terra Baixa, Martina Marc Grau, li posarà a la banda Noa Pla Giné, li entregarà el ram Ariadna Roig dos Santos. No està. Doncs li posarà a la banda la pubilla major infantil 2018, Ariadna, gràcies. Com dèiem, grup de teatre Terra Baixa, un dels primers grups teatrals d'Amposta, va ser fundat l'any 1972, que es diu ràpid. Algunes de les representacions més destacades en l'actualitat doncs podrien ser Escenes de matrimoni, Estela i la clau màgica, que són algunes de les últimes obres realitzades pel grup de teatre Terra Baixa. Molt bé, anem ara amb la representant del grup de majorets d'Amposta, és Emma Pastor Fàbregas. Ja tenim aquí a Emma, li posarà la banda Carla Cerdà Gisbert, que entregarà el ram Ariadna Roig dos Santos. El primer assaig d'aquest grup de majorets que es va crear a partir d'una crida feta a través del programa d'Amposta Ràdio Parlem-ne, el dia 29 de juliol en farà 28 anys, i van ser més de 150 xiquetes a llavors les que es van apuntar en aquest grup de majorets. Era la representant Emma Pastor Fàbregas, la que pren possessió, i també la que marxava, Carla Cerdà. Seguim ara amb la representant de Los Taus d'Amposta Rugby Club, Júlia Cugat Vidal. Cugat Vidal, representant de Los Taus d'Amposta Rugby Club, que rebrà la banda de la mà de Clàudia Carbó Fandos, i el ram doncs li entregarà Ariadna Roig dos Santos. Los Taus d'Amposta Rugby Club, aquest club esportiu únic en la seva pràctica del rugby federat a les Terres de l'Ebre, a més de la seva tasca en competició, hem de dir que també ha organitzat cursos d'aquest esport a les escoles, que és molt important, l'esport a l'escola. És així mateix. És Júlia Cugat, representant de Los Taus d'Amposta Rugby Club. Seguim amb més representants en aquesta ocasió. Gràcies. La representant del Motoclub Amposta, que és Blanca Romaní León. Aplaudiments per a Blanca, que li posarà la banda Abril Chávez, de l'Associació de Veterans de Futbol, que entregarà el ram a Ariadna Roig dos Santos. Motoclub Amposta, fundat el 1973, un dels clubs esportius amb més història de la nostra ciutat.
ha passat per diferents etapes, situant-se en l'actualitat com un dels clubs de motor referència a les Terres de l'Ebre i a la demarcació de Tarragona, Blanca, Romaní i León, Motoclub Amposta. Aquests aplaudiments. Sí. Ja queden poques pubilles per a conèixer, infantils, parlo. Sí. Infantils, eh? Tenim 29 aquest any. 29 pubilles infantils tenim aquest any. Déu-n'hi-do. I unes quantes més de grans que vindran després. Ara per les grans, unes quantes per les petites. Bé, doncs, la representant de la Societat de Caçadors d'Amposta, Nayara Colomé Hernández. Nayara Colomé, a qui li farà entrega de la banda, Janet Cervera Ferrer. I el ram, com no, la pubilla màgia infantil 2018, la que porta Club de Fans. Ha portat la cleca aquí davant. Sí. Bé, doncs, representant, com dèiem, Nayara, de la Societat de Caçadors d'Amposta. Aquesta associació és una de les 15 de caça que hi ha a la comarca del Montsià. Hem de dir que l'Ampostina, l'associació de caçadors d'Amposta, és una de les de més prestigi. Sí, efectivament. És Nayara Colomé Hernández, de la Societat de Caçadors d'Amposta. I anem ja amb la representant de la Unió Atlètica Montsià, en aquesta ocasió, representada per primer cop en aquest club, com a pubilla infantil, Marta Serra Mestre. Marta Serra, a qui li posarà la banda Noa Liau Redondo del Club Hockey Patí, i entregarà el ram Ariadna Dos Santos. Aquesta entitat esportiva que fomenta la pràctica de l'atletisme en les seves diverses modalitats compta amb més de 200 atletes federats que han aconseguit un bon nombre de medalles en les seves participacions en diferents campionats. Com dèiem, és el primer cop que aquesta associació té pubilla infantil i és Marta Serra Mestre. Bé, ja tenim aquí a totes les representants de les entitats 2019, pubilles infantils 2019. Demanarem a les pubilles de 2018, Valentina Ventura Vives, de la colla de Dolçainers i Tabaleters, i Irina Segarra Lleixà, de la Lliga contra el Càncer, doncs que ara la pubilla màgia infantil us donarà el ram i podreu baixar de l'escenari. Doncs quan vulguéssiu. Moltes gràcies, Valentina i Irina. Gràcies a totes les pubilles infantils de 2018 que han estat aquí fins fa un moment. Us podríeu, les de la primera fila, us podríeu moure cap aquí i us veuran millor. Sí, si no quedarà aquest buit aquí al mig i no quedarà bonic. Sí, moveu-vos dos seients, les de la primera fila. Dos seients cap allà totes, molt bé. Així us veuran millor, també. Perquè així a les que nosaltres mos tapem, també vos veureu millor. Claro. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, ara ja, sí, ja tenim a les petitetes aquí. Sí, tenim a totes les petites aquí, nervioses, perquè hi ha un rebombori. La aquí, gent no ho escolta, però nosaltres sí. A veure qui de totes hi ha la sí, una de totes a sorteig, ja. No sé com van els nervis per aquí. Bé, bueno, anem per feina. Per aquí transbufava, una sí, bufava. Sí, una bufava ja, una i unes quantes. Anem a per les pubilles grans ja. La pubilla màgia infantil 2018. Ariadna, ja pots descansar una miqueta i disfrutar sí. De l'acte. No, queda't aquí dalt, però descansa. Sí, ara és el torn de Lucía, serà la que haurà d'entregar rams. Anem ja, a per les grans. Anem amb les grans. Comencem ja amb les pubilles grans i comencem amb la representant d'Amics del Camí de Sant Jaume, que és Daria Torta Cid. Thank you.
Doncs aquí està, Daria Torta. I posa a la banda Maria Quadrat Rius. Li entrega el ram Lucía Pellicer Zúñiga, que és la pubilla major del 2018. Amics del Camí de Sant Jaume, agrupació integrada per persones amb un nexe comú. La seva afició per fer trams del Camí de Santiago des de les diferents sortides que existeixen arreu. Organitza diferents excursions per indrets també paisatgístics al llarg de l'any a diferents llocs de Catalunya i també de les Terres de l'Ebre. Daria Torta Cir, Amics del Camí de Sant Jaume. Una altra de les entitats que es veuen representades aquesta nit amb les nostres pubilles és la dels Amics del Cavall i la seva pubilla és Gemma Lluís Porres. A Gemma Lluís li posa a la banda Júlia Casanova Reverte i li entregarà el ram Lucía Pérez Zúñiga, pubilla major 2018. De l'associació Amics del Cavall, és una associació integrada per persones amants del món del cavall, òbviament, i que participa en diferents activitats de la ciutat, com per exemple Sant Antoni, Cavalcada de Reis, més activitats, la Festa del Mercat, clar que sí. Gemma Lluís Porres, Associació Amics del Cavall. La representant d'Asoproma, aquesta associació de propietaris de maquinària agrícola, aquest any és Anna Duart Betoret. Anna li farà entrega de la banda Yanira García Tomás de l'Associació Dones Canyeres d'Amposta i li entregarà el ram Lucía Pellicer, pubilla major 2018. Doncs ja ho saben, Asoproma és aquesta entitat que aplega, com el seu nom indica, a aquells propietaris de màquines que treballen les terres del nostre delta, principalment en les maquinàries agrícoles per treballar la terra d'arròs i d'altres activitats. Anna Duart Betoret és la representant d'Asoproma, Associació de Propietaris de Maquinària Agrícola. És el torn ara de l'Associació Cultural Bou Capllaçat a Amposta, la seva representant Carla García Alcoverro. L'Associació Cultural Bou Capllaçat, Carla García Alcoverro, li posarà a la banda Júlia Solà Verdiell i li entregarà el ram Lucía, pubilla major 2018. De l'Associació Cultural Bou Capllaçat Amposta, és una entitat, doncs, com ja sabem, defensora de la tradició del bou capllaçat a la nostra ciutat i a les Terres de l'Ebre, i que participa en diferents congressos d'abast estatal, sempre en la vetlla de les tradicions taurines del nostre territori. És Carla García Alcoverro i representa l'Associació Cultural Bou Capllaçat Amposta. Més pubilles, esperem que més aplaudiments. Eh? Andrea Arasa Marco, Associació Tres Gats Blaus. We'll be right back.
És Andrea Arasa Marco. Li posa la banda Laia Ballarri Segura, li entrega el ram Lucía, la pupilla major del 2018. Recordem que aquesta associació és una entitat que té més de 25 anys d'història. Ha estat col·laborant en diferents activitats, com el Carnestoltes, a la ciutat i alguns esdeveniments festius adreçats a la gent més jove. Recordem el Matí Jove, l'Enterro de la Sardina i altres activitats festives. És Andrea Arasa Marco, la representant de l'associació Els Tres Gats Blaus. Tot seguit, la representant de l'Associació Empresarial d'Instal·ladors Montsià, Ruth Panicello Moreno. Panicello, a qui li posa la banda Patricia Moza, i li entrega el ram Lucía Pellicer Zúñiga. L'Associació Empresarial d'Instal·ladors Montsià és un col·lectiu que forma part de la Federació Catalana d'Instal·ladors FEGICAT i vetlla per la millora professional en el sector de les instal·lacions a la nostra comarca. És Ruth Panicello Moreno, representant de l'Associació Empresarial d'Instal·ladors Montsià. Seguim. Ara és el torn de l'Associació d'Engrescats Terres de l'Ebre amb Júlia Sebastià Albiol. A Júlia li farà entrega de la banda Luna Oliva Sabater i li entregarà el ram la pupilla del 2018, Lucía Pellicer Zúñiga. Ja saben, Associació Engrescats de les de l'Ebre, col·lectiu que, encara que fou constituït com a associació l'any 2013, des de fa molt temps lluita per la protecció i defensa dels drets dels animals. Actualment gestiona també la gossera municipal d'Amposta. Júlia Sebastià Albiol, Associació Engrescats Terres de l'Ebre. I tot seguit, representant de l'Associació Familiars Alzheimer Montsià, Marta Grau Gisbert. Li posa a la banda Júlia Ferrer Tomàs i li donarà, farà entrega del ram Lucía Pellicer Zúñiga, pupilla major 2018. Com dèiem, Marta Grau Gisbert, representant de l'Associació Familiars d'Alzheimer Montsià, AFAM. Associació que, com el seu nom indica, realitza una important tasca social pel suport a les famílies amb persones amb malalties neurodegeneratives, així com a les mateixes persones que pateixen aquestes dolències. És Marta Grau Gisbert, d'AFAM. Seguim ara amb una altra associació. La representant és Alejandra Batalla García, és l'associació Off Roller. Thank you.
ja tenim aquí Alejandra Batalla García, li posarà la banda Inés Sariño Gil, li entrega el ram Lucía Pellicer, pubilla 2018. L'associació Off-Roller, singular col·lectiu d'aficionats de la pràctica d'aquest esport pujat sobre patins en línia i que ha organitzat diferents proves i trobades entre persones que practiquen aquesta activitat esportiva. És Alejandra Batalla García, representant de l'associació Off-Roller. I continuem amb Sílvia Cristina Díaz, representant de l'associació de Country Sheriffs. Alcina Díaz, com dèiem, representant de The Country Sheriffs, li posa la banda Ingrid Segarra Lleixà, li entrega el ram la pubilla major 2018. De l'associació The Country Sheriffs, doncs tots coneixem aquesta entitat que participa i ens delaita amb les seves coreografies en diferents esdeveniments festius de la nostra ciutat i d'altres ciutats del nostre territori. És, com dèiem, la representant de l'associació de Country Sheriffs. Ella és Sílvia Calcina Díaz. A continuació es visitarà la representant de l'associació de veïns L'Acollidora. En aquesta ocasió la pubilla gran d'aquesta associació és Lucía Tomás Navarro. Doncs a Lucía li posarà la banda Karen Squint Blanquet de l'Associació d'Esdeveniments i Festes Eclipse. Li entregarà el ram Lucía Pellicer, la pubilla del 2018, la major. No ha vingut, doncs llavors li entregarà el ram la mateixa pubilla. Sí. És evident, sí. Recordem que aquesta associació veïnal agrupa els barris de Valletes, Siribeac, Sant Cristòfol, que darrerament ha celebrat les seves festes i que lluita per millorar aquesta extensa part de la nostra ciutat, l'Associació de Veïns d'Acollidora, representada per Lucía Tomás Navarro. Continuem ara amb una altra associació de veïns. És el torn de l'Associació de Veïns del Grau i la seva pubilla és Núria Campos Valdepérez. Entregarà la banda Nayara Fluixà Recio i la pubilla és Núria Campos Vallepérez, com dèiem, de l'Associació de Veïns del Grau. Li entrega el ram Lucía Pellicer. L'Associació de Veïns del Grau, col·lectiu veïnal d'aquest mític barri de la ciutat, que cada any honora al mes de juliol la seva patrona, que és, com tots sabem, doncs, la Verge del Carme. Sí, que han acabat les festes d'aquesta mateixa setmana. Sí, fa uns dies. Núria Campos Vallepérez, de l'Associació de Veïns del Grau. Molt bé, anem amb més pubilles en aquesta ocasió, un altre barri de la ciutat, igual que abans, van seguidets. Sí. L'Associació de Veïns de les Quintanes Zona Alta, que aquest any és representada en la seva pubilla major per Sandra Torrents Zaragoza. Pubilla major.
Doncs aquí tenim a Sandra, que com dèiem és la representant de Pubilles Grans. És la representant de l'Associació Veïns de les Quintanes i entregarà la banda Júlia Martínez Jiménez i també el RAM Lucía Pellicer, Pubilla del 2018. La representant d'aquest barri, un altre dels barris ampostins, amb aquestes festes pròpies, com dèiem abans, al mes de setembre, que es caracteritza per les seves continuades reivindicacions per millorar aquesta zona al nord de la nostra ciutat. És Sandra Torrents Zaragoza, la pubilla gran de l'Associació de Veïns de les Quintanes, Zona Alta. Anem ara per l'Associació Venedors del Mercat. La seva representant, la seva pubilla, és Martina Planes Soler. Posa la banda Amanda Notari Balmanya. Li donarà el RAM la pubilla major 2018, Lucía. Com dèiem, Martina Planes Soler, representant de l'Associació de Venedors del Mercat, un dels edificis més emblemàtics de la nostra ciutat, com hem dit abans, amb més de 75 anys d'història. Va ser inaugurat l'any 1947 i això pluga a una ampla representació del comerç de proximitat i productes frescos d'Amposta. Així és, efectivament. Doncs sí, Associació de Venedors del Mercat. Continuem? Continuem, amb més pubilles en aquesta ocasió, la que representa a Passa, Anna Foz Plana. Doncs ja tenim aquí a Anna Foz i posarà a la banda Maria Marc Márquez de l'Associació de Futbol Base del Club de Futbol Amposta. El RAM donarà Lucía Pellicer, que és la pubilla major del 2018. A Passa, ja ho saben, aquesta associació modèlica destinada a l'atenció i a la inclusió de les persones amb discapacitat intel·lectual. És una entitat referent pel que fa a l'àmbit social arreu de Catalunya. Anna Foz Plana, representant de APASA. Continuem amb l'Associació de Veterans de Futbol Amposta, la seva pubilla, Laura Codorniu Jurado. Laura Codorniu Jurado, a qui li posa a la banda, Alba Meseguer Sancho. Representant de l'Associació Veterans Futbol Amposta, una associació esportiva que agrupa exjugadors, però encara afeccionats i amants de la pràctica del futbol. La bona forma demostrada els permet situar-se cada any entre els més competitius dintre de la seva lliga. Com dèiem, representant de l'Associació Veterans Futbol Amposta, Laura Codorniu Jurado. Anem ara amb la representant del Club de Ball Esportiu Amposta Quick Dance, és Erika Barberà Roiget.
Erika Barberà, la que li suportarà la banda de Nae Fagini López de l'associació Grup Animació Happy Smile. Integrarà el RAM la pubilla major del 2018. L'escola de ball Quick Dance, que destina les seves activitats tant per aficionats com per a esportistes en competició, que cada any s'integra també en esdeveniments tan destacats com la festa del mercat a la plaça d'Amposta. A més, organitza importants competicions d'aquesta especialitat aquí, a Amposta. Erika Barberà Roiget, Club de Ball Esportiu Amposta Quick Dance. Seguim amb més esport, és el torn ara del Club Bàsquet Amposta, la seva pubilla, Yasmín Pérez Chaguita. Yasmín Pérez Chaguita, representant del Club Bàsquet Amposta, li posa a la banda Ariadna Tomàs Iborra. El Club Bàsquet Amposta, entitat esportiva que aquest any celebra el seu 70è aniversari, així que hem de dir que porta 70 anys contribuint a la difusió i formació d'aquest esport i aconseguint importants resultats en les seves diferents categories. Club Bàsquet Amposta, la seva representant, Yasmín Pérez Chaguita. Seguim ara amb el Club Esportiu, representat per Laura Lluís Ginovart. Laura Lluís, representant del Club Esportiu, li posarà a la banda Andrea Serret González, del Centre Hípic Carlos Tit, integrarà el RAM, Lucía Pellicer, la pubilla del 2018. Aquest centre esportiu, entitat de la ciutat que des del 1982 es dedica a organitzar cursos i activitats esportives, pàdel, tenis, frontó i amb un important complex, instal·lacions situades a la zona de Favaret. És Laura Lluís Ginovart, Club Esportiu. I passem ara a una altra pubilla que també es diu Laura, però és Laura Cid Perolada i és la representant del Club de Futbol Amposta. Posa la banda Elena González Idiarte i entrega el RAM Lucía Pellicer, pubilla major 2018. Com dèiem, Laura Cid Perolada, representant del Club de Futbol Amposta, entitat esportiva centenària de la nostra ciutat, que ha militat en els darrers temps a la tercera divisió i que continua fent vibrar els seus aficionats cada diumenge a l'estadi municipal o al camp on vagi a jugar. Sí. No? Com dèiem, Laura Cid Perolada, representant del Club de Futbol Amposta. Anem en futbol, però futbol sala. En aquest cas, Club Futbol Sala Amposta, representat per Clàudia Zamora Forcadell. Posa a la banda Lucía Pellicer, qui també li entrega el RAM a Clàudia Zamora.
El club de futbol Sala Amposta, club esportiu del que podríem dir que és un dels grans referents en aquesta especialitat esportiva a les Terres de l'Ebre Caldí, que compta amb un gran nombre d'afeccionats i federats a la nostra ciutat. Clàudia Zamora Forcadell, club de futbol Sala Amposta. I seguim amb més esport encara, amb més clubs, més entitats esportives. Ciutat, ja sí, sí, sí. Seguim amb el club Gimnàstica Rítmica Amposta, la seva pubilla Melody Amaya Gavarri. Li posarà la banda Patricia Antal i li entregarà el ram Lucía Pellicer. Com dèiem, representant Melody Amaya Gavarri del Club Gimnàstica Rítmica Amposta, una de les entitats esportives d'Amposta que contribueix a la formació de la gent jove participant en exhibicions i competicions. Aquest club porta millorant el nivell dels i les practicants d'aquest esport a Amposta des de fa més de 30 anys. Era Melody Amaya Gavarri, representant del Club Gimnàstica Rítmica Amposta. Molt bé, i anem ara amb l'handbol. Club Handbol Amposta, representat en aquesta ocasió per Noa Royo Llaçat. Benvinguda a Noa, que posarà la banda Lluïsa Hierro Solà, que integrarà el ram Lucía Pellicer. Recordem el club de handbol Amposta, entitat que compta amb les seves files amb diferents categories masculines i femenines. Aporta a la ciutat l'esport per equips més ben situat en competició estatal, que és l'handbol femení de l'Amposta, actualment a la divisió d'honor de plata de l'handbol femení. És Noa Royo Llaçat, Club Handbol Amposta. I seguim amb un esport de patins, el Club Hockey Patí Amposta, la seva pubilla Arantxa Gómez Martí. La pubilla Arantxa Gómez Martí, a qui li posa la banda Carla Aliau Redondo i li entregarà el ram, evidentment, Lucía Pellicer Zúñiga, pubilla major 2018. Representant aquesta pubilla del Club Hockey Patí Amposta, aquest club de la nostra ciutat es caracteritza per la seva perseverança i gran projecció i per haver aconseguit formar jugadors de renom internacional que han passejat el nom d'Amposta arreu del món. Com dèiem, la pubilla del Club Hockey Patí Amposta, Arantxa Gómez Martí. La següent pubilla que ens visita és la representant del Club Nàutic Amposta, Nerea Morales Cid. Ja tenim aquí a Nerea, li posarà la banda Elena Queralt Tomàs, que integrarà el ram de la pubilla major del 2018. El Club Nàutic Amposta, què hem de dir?
Aquest és, sense dubte, el club més guardonat de la nostra ciutat. Fundat el 1949, compta el club amb esportistes de nivell internacional i que ha portat fins i tot remés a diferents olimpiades. A més, compta amb campions de Catalunya, Espanya, Europa i del món, per si faltava alguna cosa. Nerea Morales Cid, Club Nàutic Amposta. És moment ara de conèixer la representant 2019 del Club Patinatge Artístic Amposta. És Juliana Salvador Murillo. A Juliana li posarà la banda Núria Nadal Reverter i li entregarà el ram la pubilla major 2018. Representant, com dèiem, del Club Patinatge Artístic Amposta, un club que des de fa un bon grapat d'anys es dedica a la formació i a la competició en aquest esport. Gràcies als seus festivals mostra el nivell dels patinadors i patinadores amb els que compta. Aquest club ha servit d'escola per a esportistes que recentment han estat proclamats campions del món. Era Juliana Salvador Murillo, del Club Patinatge Artístic Amposta. Anem amb el Club Twirling de la nostra ciutat, representat en la pubilla gran per Andrea Baños Querol. Banda Andrea Forcadell Estudillo i entregarà al ram la pubilla major del 2018, Lucía Pellicer. Tot i que va intensar-se en la pràctica del twirling, el 1992 fou fundat oficialment el 1993, donant a conèixer aquest esport minoritari i aportant, durant la història de l'entitat, atletes internacionals, així com grans títols a nivell nacional i estatal. Andrea Baños Querol, Club Twirling Amposta. I passem a l'altre club de twirling de la nostra ciutat, Club Twirling Big Dream Amposta, la seva representant, la seva pubilla, Júlia Gutiérrez Calvet. A Júlia li posa a la banda Nerea Benito Luna i li entregarà el ram Lucía Pellicer Zúñiga. Del Club Twirling Big Dream Amposta, un club que competeix a nivell nacional i estatal i que compta actualment amb 30 atletes que tenen entre 3 i 15 anys. Aquesta disciplina esportiva combina la dansa, gimnàstica esportiva, rítmica i tot i que és considerat un esport minoritari, es practica arreu del món. Com dèiem, Club de Twirling Big Dream Amposta, la seva representant, Júlia Gutiérrez Calvet. Noi, de l'esport a la música. Doncs sí, canviem una mica de moment. Anem a la música perquè tot seguit ens acompanyarà la representant de la colla de dolçainers i tabaleters d'Amposta, que és Eva Soler Porcar. A Eva li posarà la banda Júlia García Tena, del Club BTT Montbike.
i entregarà el ram la pubilla major del 2018, Lucía Pellicer. Ja ho saben, la colla dolçainers i tauleters d'Amposta recentment han celebrat els seus 25 anys. Contribueixen a conservar aquesta música i so típics de la festa, a més de donar un toc tradicionalista i tradicional en diferents actes festius, festa del mercat, trobada de gegants, etc. Eva Soler Porcar, representant de la colla de dolçainers i tabaleters d'Amposta. I passem ara a la representant de l'escola de dansa Jacqueline Biosca, Noa Martí Sotelo. Com dèiem, Noa Martí Sotelo, a qui li posa la banda Andrea Cerrada Ariño, representant de l'escola de dansa Jacqueline Biosca, escola autoritzada pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Des de l'escola es forma els ballarins i ballarines, em dediquen tot tipus de disciplines de dansa, clàssic, contemporani... En definitiva, l'escola de dansa Jacqueline Biosca és un referent, un dels referents al nostre territori. La seva representant, que s'està seient ara mateix, Noa Martí Sotelo. Anem ara amb la Federació de Comerç d'Amposta, en aquesta ocasió representada per Aroa Morales Cid. Doncs aquí la tenim, i no és que haguéssim repetit els cocs noms, no. És que són bessones, sí. La Nerea i l'Aro, així que Ramon abans dia donem força als pares aquí per partida doble. Déu-n'hi-do. Aroa Morales Cid, li posa la banda Àngela Notari Balmanya, i entrega el ram Lucía Pellicer. FECOAM, associació que aglutina un bon nombre de comerços de la ciutat amb la finalitat, com tots saben, de millorar l'oferta comercial d'Amposta i donar servei i formació als seus associats. És Aroa Morales Cid, representant de la Federació de Comerç d'Amposta. Molt bé. I de fet, quan passem al grup de teatre Terra Baixa, amb la seva pubilla gran, en aquest cas, que és Clàudia Dols Estorac. A Clàudia li posarà la banda Gemma Castillo Zaragoza i li entregarà el ram Lucía Pellicer Zúñiga. Representant, com dèiem, del grup de teatre Terra Baixa, que fou fundat el 1972 per Pep Soquet i Estela Ferrer. Tot i que va començar amb teatre costumista, actualment es dediquen més a la comèdia, al teatre musical. I l'última representació que ens van portar va ser fa un parell de mesos, si no m'equivoco, i va ser Estela i la clau màgica. Era la representant, com dèiem, del grup de teatre Terra Baixa, era Clàudia Dols Estorac. I ara anem amb la representant del grup de majorets d'Amposta, Alba Arayo Bonfill. Alba Arroyo li posarà la banda Elena Arenys Canes, del Club Natació, que integrarà el ram Lucía, la pupilla major del 2018.
Com hem repetit, el grup de majorets d'Amposta, entitat fundada el 1991, en el seu moment més àlgid, quan estava en el punt més alt, va comptar fins i tot amb 180 majorets, que són moltes. Majorets complien els carrers i les places de la nostra ciutat i d'allí on actuaven. És Álvar Ayo Bonfill, grup de majorets d'Amposta. Anem a per la música. És el torn de la Lira Ampostina, la seva representant Marta Royo Chavarría. Marta Royo Chavarría, representant de la Lira Ampostina, a qui que li posa a la banda Marina Sabater Margalef i li entrega el ram Lucía Pellicer Zúñiga. La Lira Ampostina, entitat musical de la nostra ciutat, que tots coneixem i coneguda arreu del país, ha format a grans músics de nivell internacional. Fent història, recordem que va participar en l'acte inaugural dels Jocs Olímpics de Barcelona 92 i que avui han acompanyat també fins aquí a les nostres pubilles. És Marta Royo Chavarría de la Lira Ampostina. Avui ha estat la Lira Ampostina que ha acompanyat les pubilles en aquest llarg passeig que es fa. Cada any una de les dues bandes. L'any que ve li toca a la fila. Doncs sí. I ara li toca a la fila. Quan parlem de música, que imposta tanto, monta, monta, tanto. Doncs sí. L'ordre... La Lira i la fila, la fila i la Lira. Així que ara anem amb la Unió Filarmònica. Marina Ferrer Martínez. Filarmònica, aquesta banda de la nostra ciutat que ha portat al programa musical internacional també músics de trajectòries rellevants i que cada any, entre altres moltes coses, organitza el cicle de música. Li posa la banda Àngela García Serra i li entregarà el ram Lucía Pellicer, que és la pubilla major del 2018. Com dèiem, aquestes bandes de la nostra ciutat... Conegudes a tot arreu. A tot arreu, i a més que alegren, com sempre, qualsevol esdeveniment festiu de la nostra Amposta. Doncs és la pubilla de la Unió Filarmònica, Marina Ferrer Martínez. I anem ara a conèixer la representant de la Lliga contra el Càncer, Eulàlia Tort Balmanya. Eulàlia, que li posa a la banda Alba Verdiell Camacho, representant 2018 del Motoclub Amposta. Representant de la Lliga contra el Càncer, associació que realitza una gran feina, una gran tasca destinada a informar sobre aquesta malaltia i a recaptar fons per ajudar a la investigació sobre aquesta greu afecció. Lliga contra el Càncer, la seva representant Eulàlia Tort Balmanya. Anem ara amb la representant dels Taus Amposta Rugby Club, és Mariona Borja Ibarz. Thank you.
Mariona li posarà la banda Judit Calduc Fontanet, que entregarà el ram la pubilla major del 2018, Lucía Pellicer Zúñiga. Els Daus d'Amposta, escola de rugbi fundada el 2011, actualment competeixen a la Comunitat Valenciana juntament amb l'equip de Vinaròs. Com dèiem abans, són l'únic club de rugbi federat que existeix a les Terres de l'Ebre. Mariona Borja, la representant dels Daus. I anem ara per la penya espanyolista Montsià Baix Ebre, la seva pubilla 2019, Uma Vallepérez Vallepérez. A Uma li posa la banda Montse Ferrando Sancho i li entregarà el ram Lucía Pellicer Zúñiga. Representant, com dèiem, de la penya espanyolista Montsià Baix Ebre, una penya veterana blanc i blava, fundada l'any 85, que ha estat presidida per diversos ambostins i que dona suport als aficionats a l'Espanyol. A més, organitza viatges per veure partits en directe de l'equip Perico. Com se li diu? Penya espanyolista Montsià Baix Ebre, la seva representant, Uma Vallepérez Vallepérez. Anem ara amb el Sala Esgrima Amposta. Anaïs Pujol Gil. Anaïs Pujol li posarà la banda Paula Vidal Solà. Li entregarà el ram Lucía Pellicer Zúñiga, la pubilla de l'any passat. Pubilla major, evidentment. El Sala Esgrima Amposta és un club esportiu referent a l'estat espanyol pel que fa en aquest esport. El Sala Esgrima Amposta ha aconseguit importants resultats a nivell estatal, europeu i mundial i amb tiradors que formen part de la selecció absoluta i que viatgen arreu del món. Anaïs Pujol Gil, Sala Esgrima Amposta. I anem ja a conèixer l'última de les representants de les nostres entitats que presenten avui pubilla. És la pubilla de la Unió Atlètica Montsià, Júlia Rebull Chavarría. Li posarà la banda Andrea Roca Forner i entregarà el ram Lucía Pellicer Zúñiga, pubilla major 2018. Com dèiem, representant de la Unió Atlètica Montsià, una entitat esportiva amb 30 anys d'història que es va crear per tal d'obrir l'atletisme, no només a Amposta, sinó a totes les Terres de l'Ebre. Actualment compta amb més de 200 atletes i participa en tot tipus de competicions, òbviament d'atletisme. Clar, que així porta el nom, Unió Atlètica Montsià. Unió Atlètica Montsià. Ja les tenim a totes. A totes. A totes les del 2019. Però tenim aquí una pubilla que... Sí, una pubilla 2018. Acaba, Sí, que ja marxa avui, per dir-ho així. Que és Gina García Blanquet, representant 2018 de la Societat de Caçadors l'Ebre. Farà entrega del ram la pubilla major 2018, Lucía. Moltes gràcies, Gina. Ara ja les tenim totes aquí, totes a l'escenari. Ara ja val tot l'aplaudiment gran, ben fort, perquè són les representants del 2019. Les pubilles, les pubilletes... Déu-n'hi-do. És que m'encanta dir-ho quan les sumo. M'agrada dir-ho, 69 pubilles, quasi 70 pubilles
29 petites i 40 grans. Doncs aquesta és la ampla representació, perquè es féssim una idea de la magnitud de l'associacionisme en posta, tant cultural com esportiu. Sense dubte. Déu-n'hi-do. Bueno, ara moment... Moment de Parlament. Moment de parlaments i de nervis ja. Sí, encara no toca, D'aquí un ratet farem el sorteig. Primer volem demanar la presència a l'escenari de l'alcalde d'Amposta, el senyor Adam Tomàs, i també del regidor de festa, el senyor Ramon Bel. I, evidentment, li demanem a l'alcalde... Sí, que ens digui unes... Que ens dirigeixi algunes paraules en aquest aforo que tenim, en aquest escenari que aquest any estrenem. Bé, bona nit a tothom. Primer que res, permeteu-me, ja ho ha fet Ramon abans, però jo crec que la nit se ho mereix, fer una salutació. Evidentment, primer que res, a les protagonistes, a les pubilles infantils, tant a les que han entrat per a l'any 2019 com a aquelles que han sortit. Evidentment, també a la pubilla major sortint, a la pubilla infantil també sortint, una salutació al regidor de festes, Ramon Bel. Felicitats per l'organització de l'acte d'avui. Permetem felicitar-te especialment pel canvi que has portat a terme, no és fàcil, i a més, sobretot, si m'ho permeteu també, la importància que té de centrar més l'acte d'avui de les pubilles. És evident que les pubilles són les protagonistes, però ho són també en tant quan són representants de les entitats i del teixit associatiu de la nostra ciutat, i jo crec que és important també haver-li pegat la volta a l'acte en este sentit. Regidors, portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament d'Amposta, presidents de les entitats, familiars de les pubilles, ampostins, ampostines, moltíssimes gràcies per estar avui aquí acompanyant-nos en aquest acte que, com ha dit també Manel Ramon al principi, és el tret de sortida de les festes majors de la nostra ciutat. Vull agrair especialment a les pubilles sortints, ja les he saludat, però vull fer un agraïment a Lucía i a Ariadna per la tasca que heu fet de presidir els actes de la nostra ciutat. Evidentment també a totes les pubilles que heu participat durant tot aquest any 2018 en representació de les entitats. Agrair evidentment també a les entitats que heu aportat a les pubilles i a les pubilles entrants agrair-vos també la vostra aportació que fareu durant aquest any a tot el que és la representació de les vostres entitats. Ara mateix acabem de viure un dels moments que són més gratificants de l'any i que representa, com he dit abans, el tret de sortida de les festes majors, de les festes majors de l'any 2019. És la proclamació de les pubilles i de les pubilles infantils que representen a les entitats de la nostra ciutat. I el número de les pubilles, com comentava abans també Ima Rastrero, és molt representatiu, aquestes 69 pubilles, de la bona salut del teixit associatiu de la nostra ciutat. Amposta és una ciutat que és viva, que és dinàmica, que és plural, que és activa, que és integradora, i en part és gràcies a aquest teixit associatiu que cada any acaba presentant pubilles i pubilles infantils per a poder representar-les a les festes. Hi ha moltes maneres en què una ciutat pot créixer, però la millor, la més real, la més efectiva, la que més perdura, és la que s'aconsegueix de la mà de la societat civil. Les ciutats les fan les persones i Amposta la feu entre tots i totes, sobretot aquells que representeu avui a les entitats. Moltíssimes gràcies per la gran feina que feu. Estic encara en l'apartat d'agraïments i ho ha dit també Ramon abans, però jo crec que també és important tornar-ho a repetir. Estos actes que s'organitzen, els que s'organitzaran durant les festes majors, són fruit d'una faena prèvia que no ha començat fa un mes o fa dos. És una faena prèvia que fa molt de temps que es porta a terme. La comissió de festes fa una faena ingent, una faena voluntària, una faena que a més agraïm a tota aquella gent que s'ha sumat durant aquest any, però també detrás hi ha treballadors de l'Ajuntament, hi ha brigada, hi ha policia local, Protecció Civil, Creu Roja, totes les entitats. Segurament me'n deixaré alguna, però sentiu-vos totes i tots aquells que feu que Amposta tingui les festes majors que es mereixen, sentiu-vos agraïdes per part de l'equip de govern i de l'Ajuntament d'Amposta, perquè és gràcies a vosaltres també que podem gaudir d'unes bones festes.
D'això que vos estava dient, de que al final el teixit associatiu de la nostra ciutat és aquell que fa que Amposta sigui una ciutat viva, també és un exemple del motiu pel qual hem escollit el pregoner d'estany. I vull fer un petit raconet en el qual parlar de qui és Pedro Torres, i és Pedro Torres precisament perquè enguany el bàsquet a la nostra ciutat fa 70 anys, i pensàvem que era una bona manera també de fer que aquella persona que va fundar el club de bàsquet, aquella persona que fa 70 anys també va donar valors, va donar esport, companyonia, fer ciutat, jo crec que es mereix també unes gràcies especials per a ell, per haver acceptat poder ser el pregoner aquest any i representar en definitiva allò que estem defensant avui en la presentació de les pubilles, que és la importància del teixit associatiu. I ja per anar acabant, a vosaltres, a les pubilles, un missatge. Ser pubilla és sinònim de festa, però no oblidéssiu que també és sinònim de representació. Representareu durant un any no només a les entitats, sinó també els valors que representen i allò que són per Amposta. Vos demanem que ho féssiu dignament i serà un record que mai oblidareu. Disfruteu d'esta etapa en passió, en il·lusió, però també en respecte i sobretot, en molt de coneixement. Enhorabona a tots i a totes i sobretot, com ha dit el regidor de festes, disfruteu d'aquest any en el qual representareu a les vostres entitats. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Anem a fer... Bueno, ja estan els parlaments. Ja està els parlaments. L'alcalde ja ha fet referència en aquest teixit associatiu. Ja tenim, sí, ja pot vindre les hosteses. La importància que tindran aquestes pubilles i pubilletes aquest any. Moltes gràcies. Aquí estan les... Sí, bueno, ensenyem-ho a la gent. Sí. Pubilles infantils a aquesta banda. Manel, estàs tapant a la gent d'allà. Sí, bueno, perdoneu. La vostra està partida amb una costura, perquè des de baix igual no es veu bé. Ariadna, vens tu mateixa. Primer, a veure qui és la pubilla major infantil 2019. És d'aquesta banda, eh? Sí. Vale, remena bé. Ai, que nervioses que esteu! Penseu que és a sorteig, ja ho esteu veient. I aquí hi ha 29 papers. Estan agafades de les mans, fent força. A veure qui és la pubilleta major. Gràcies. Passa, passa. Espera, sí, anem a veure-ho. Que només ho veiéssim nosaltres. Vale? Sí, ja ho sabem, bueno. Ho hem vist, ja. Sí, nosaltres ja ho sabem. De fet, periodísticament tenim la primícia. Sí. No ho sap ningú més. Bueno, només no podem dir molta cosa, només que és una entitat esportiva. Sí, les que no siguin una entitat esportiva... Així, les que no siguin entitat esportiva ara fan... Mala sort. És així. Tu no ho ets? Entitats esportives, és que n'hi ha moltes d'entitats esportives. Sí, és un esport minoritari. S'ha repetit en diverses ocasions avui aquí. Sí, s'ha repetit unes quantes vegades. Ho dius tu, Manel, ho dic jo. Ho dius tu, va. Ho dic jo. Pubilla major, jo sempre em poso molt nerviós en aquest moment, eh? Sí. Déu-n'hi-do, eh? Ell està nerviós, però jo també. Tu et poses nerviós i el públic més. Jo sempre, sí. Bueno, va, ara sí. Pubilla Major Infantil 2019, aquest any és la representant del Club Twirling Big Dream Amposta, Anna Bonet Martorell. Un aplaudiment per a la representant. Aquest any és la Pubilla Infantil. Aquí la tenim. Em posa molt nerviosa, jo. Em posa molt nerviosa. Aquí tenim a la Pubilla Infantil 2019. El vídeo a la pantalla, per cert. Com dèiem, representant del club de Twirling Big Dream Amposta. Molt bé, enhorabona. Per aquí detrás estan dient, que bé, no he sigut jo. Podria ser qualsevol, eh? Li posa aquest distintiu. Bueno, s'ha dit per aquí, dona igual que ho ha dit. Aquesta tiara que la, doncs, significa com a pubilla major infantil el regidor de festes Ramon Bel. La representant del Club Twirling Big Dream Amposta.
Anna Bonet Martorell, que es fa la foto amb la pubilleta de l'any passat i amb l'alcalde i el regidor. Vale, ara... Bueno, espera, espera. No marxes, no marxes, eh? Espera, no marxes, eh? Què hem de dir, les paraules d'ara o després? Després. Bueno. Sí, home, perquè marxes la Lucía. Gràcies. Gràcies ja també, Ariadna, venir? Per aquests 365 dies. La part de ara... les pubilles grans. Jo encara, estic, jo encara em tremo les casolides perquè ens en queda una per a dia i per a saber. Estes pubilles majors remenen, eh? Vull la primícia, dos, les dos. Vull la primícia. Vale, va, tu primer, va. Vinga. A veure, espera, que no mos confonguéssim. Sí, que no mos confonguéssim i donem a la mateixa els dos. Ui, mira. Vale, ja sé, ja sabem qui és. Vale, va. Vale. Bueno. Va, també és esportiu. És esportiva o relacionada amb l'esport? És que hi ha tants de clubs esportius a la nostra ciutat que tenen sí. molts de números. A veure. Té un color blau que sol sortir sovint. Manel, ara ja has dit qui és. Home, jo tinc per no fer-ho molt llarg. Vale, va. Dis-ho tu ara. Jo dic la infantil i tu dius la gran, va. Ho dic la jo, va. La pubilla major de les grans, eh? Sí, les petites ja... Les festes majors d'Amposta 2019 és la representant de la penya espanyolista Montsià Baix Ebre, Uma Valldepérez, Valldepérez. Bueno, bueno, bueno. Uma, Valldepérez, Valldepérez. Quants anys han treballat junts amb sa mare, eh, Ramon? Molt bé. L'alcalde d'Amposta li posa la tiara a la pubilla major 2019. Uma, Valldepérez, Valldepérez. També donem les gràcies a la pubilla 2018 per els seus serveis durant aquests 365 dies. Alcalde, regidors, que fan una foto els quatre? Sí, perquè ens ha... primer que facin la foto... mentre van els focs... Sí, sí. Perquè han de dir unes paraules. Home. La tradició. Molt bé, gràcies, alcalde. Gràcies, senyor regidor. A veure... Ja. No sé, ja ho... Esperem, esperem que s'acaben els focs. Veniu, veniu, les dos. Anna, Uma... Ves col·locant-te. Esperem que s'acaben els focs. Bueno. Quan ho dic ui, i ja està. Enhorabona. Vale, ara... Se n'acaben els focs? Sí, és moment, tradició, el que et surti, Anna. Anna, no? No t'he canviat el nom. Vale. Sí. Estic molt orgullosa que m'hagi tocat, m'agrada molt fer twirling i estic molt orgullosa de poder entrenar a twirling i felices festes a tots. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Vale, Uma. Que no era una cosa que m'esperava i de veritat que m'ha agafat molt de sorpresa, però que ara mateix m'està fent molta il·lusió, que espero poder representar bé el paper de la reina de festes i de la penya espanyolista i que bones festes. Molt bé, moltes gràcies. Ja pots assentar-te allà, si vols. I ara sí? Bueno, bueno. Quan ja tenim a les sí. pubilles majors 2019 presidint l'escenari. Ja tenim a les dues pubilles. L'any que ve es repetirà, però ja seran les sortints i n'hi haurà sí. dues noves que seran les que entraran. El 2020 ja, el 2020. Sí, bé, també hem de donar gràcies al nostre company presentador de, sí, no? amb llenguatge de signes que ens ha estat acompanyant durant tot l'acte. Moltes gràcies. Per aquesta innovació que tindrem, sí. que és per a les persones sordomudes i també donar gràcies
a l'equip de so, a l'equip de llum, al fotògraf i a totes les persones que han fet tècnicament possible aquest acte. Enhorabona a la pubilla major gran, a la pubilla major petita, a totes les grans, a totes les petites. Gràcies a tots vostès per assistir. Recordin, això ja està aquí. Sí. Bones festes. I fins l'any que ve. Adéu. Gràcies. Festeva la ciutat. Gamma SUV de Seat, des de 13.990 euros. Terra, matèria primera, sabor. Amor per la gastronomia i per la bona feina culinària. Ingredients amb sabor per gaudir de receptes variades i delicioses. Pensades per fer més fàcil la vida de les famílies. Aldelís, ingredients excel·lents, aliments deliciosos.